Any 2000. Tres amics i companys d'institut de la Garriga decideixen muntar un grup sense metes, sense objectius, només pel simple fet de tocar i de passar-s'ho bé. De seguida que tenen unes quantes cançons comencen a tocar a petits locals de la zona i a festes majors. Al principi experimenten amb tota classe de sons i tota classe d'estils musicals. S'influencien per diferents grups de l'anomenat So Barcelona, però ells tenen un gran referent del seu poble que és Dosminguet. 2001. Durant aquest primer any, el grup es dedica a assajar i a perfeccionar el seu so. Al principi no en són del tot conscients, però el que acabaran fent és bàsicament rumba catalana i mestissatge. Ei, espera un moment, encara no em segueixes? Home, va, jo crec que ara sí que és el moment, no? Què? Apreta el mes, que no et costa res i a mi m'ajudes moltíssim, va, som-hi. Però de moment creen música de manera totalment intuïtiva, barregen tota classe d'estils i tota classe de gèneres. I això els porta a fer cançons molt diferents i tardaran encara un temps a definir-se i a trobar exactament el so que tant els caracteritza. 2003. La seva música fa una evolució i acaba sent molt més festiva que la que estaven fent fins al moment. I això fa que els seus concerts siguin una festa i comencin a guanyar seguidors. La seva energia i el carisma que desprenen sobre l'escenari fan que destaquin de seguida i creen una gran connexió amb el públic. 2004. Després de 4 anys de tocar junts, troben l'oportunitat de gravar el seu primer disc. Aquest àlbum els ajuda a definir el seu estil musical i fa que es converteixin en un dels grups emergents de la rumba catalana i el mestissatge a tenir molt en compte. Aquest disc és molt ben rebut d'entrada i els permet fer-se un nom a l'escena catalana. Comencen a fer concerts per tot Catalunya i cada cop tenen més fans. Durant aquests primers 4 anys el grup treballa molt per acabar de definir bé el seu so i guanyar també seguidors. 2005 publiquen el que serà el seu àlbum de consolidació, un disc que porta el nom del grup i que conté una de les cançons que encara a dia d'avui segueix sent una de les més importants de la banda. Però de quina cançó estem parlant? I quin és el grup? Doncs la cançó es diu Samarreta i el grup és Gertrudis. Samarreta d'imperi, pantalons que no lliguin gaire. 2024. El 15 de febrer d'aquest any, la banda anuncia la seva dissolució després de 20 anys de carrera. Han plegat amb un concert multitudinari a la sala Razzmatazz on han repassat molts dels seus grans èxits. Una banda que sempre s'ha mantingut fidel al seu estil i que s'ha convertit en una de les bandes que ja forma part de l'imaginari col·lectiu català. I jo crec que molts de nosaltres el recordarem per sempre. En fi, ara ja saps una mica com va començar tot.